L'Associació Musical del Prat està d'enhorabona. Celebra 25 anys d'història que es recullen aquests dies a través d'una exposició a Torre Balcells. La mostra reflecteix la seva trajectòria dins de la vida cultural i associativa de la ciutat, a través de documents, fotografies i instruments. Se refleja lo que es, en principio no hemos querido cargar mucho de fotografías, porque yo creo que no habría pared suficiente. Entonces hemos querido cargar lo que era los principios de la banda, el primer director, el primer concierto, el primer pasacalles y los últimos, lo que es hoy la banda de música. Tot i els lògics canvis, 25 anys després del seu naixement, la banda continua tocant amb la mateixa il·lusió amb què va començar i assoleix nous reptes de futur. Hace 2 años se empezó un trabajo en hacer salidas a conciertos fuera, digamos al extranjero, hacer certámenes. Hemos hecho hasta ahora 2 certámenes, ¿no? Entre uno de ellos quedemos en segundo lugar. Y bueno, esa es nuestra meta. Un orgullo estar 25 aniversario en la cabeza, digamos, de lo que es la asociación musical. Moltes felicitats i a seguir treballant.